La Terra està coberta principalment per aigua. No obstant això, només un 2,5% és aigua dolça. D'aquesta, el 98% està glaçada o és subterrània, mentre que la que forma els rius i els llacs representa una part ínfima del volum mundial i es distribueix de manera irregular. A la seva escassetat cal sumar-hi un empitjorament de la qualitat. L'ús que hi donem als humans, així com les nostres activitats, contaminen l'aigua, que ha de ser depurada adequadament perquè torni al medi natural en condicions òptimes. Estem a la depuradora de Quart, a Girona, i aquesta depuradora tracta les aigües de Quart, d'uns 3.000 habitants, i la depuradora és molt important perquè tracta les aigües residuals que després les aboquem un cop tractades al riu. Damià Barceló és el director de l'Institut Català de Recerca de l'Aigua. La seva trajectòria investigadora se centra en el desenvolupament de mètodes de control de la contaminació orgànica de contaminants com pesticides o fàrmacs en aigües residuals i naturals. Històricament, els humans s'han amoïnat més per la disponibilitat de l'aigua que no pas per la seva qualitat. És des de fa unes dècades, a partir del deteriorament dels rius arran de l'activitat humana, que s'ha produït una major sensibilització de la societat vers els problemes de contaminació dels ecosistemes aquàtics. Les aigües estan millor perquè han millorat els sistemes de tractament. O sigui, s'ha millorat el tractament, s'han introduït tractaments secundaris i, per tant, l'aigua tractada està més ben tractada i, per tant, el riu està millor, està més net degut a aquest millor tractament. Els rius tenen moltes entrades de contaminació. A banda de les procedents d'indústries, també hi ha contaminació procedent de sectors com l'agricultura, la ramaderia i la vida a les ciutats. Estudis dels darrers anys han detectat presència de medicaments, com ara l'ibuprofè o el paracetamol, que eliminem per l'orina i van al clavegueram. Les depuradores no estan dissenyades per eliminar del tot aquests medicaments i una petita part va a parar als rius. Com afecten? Doncs afecten a l'ecosistema aquàtic alterant-lo, produint canvis a la biodiversitat, estan alterant el funcionament dels peixos, del biofilm, els macroinvertebrats, és a dir, a poc a poc notarem canvis als nostres rius. Un dels reptes de futur de Catalunya en el sector de l'aigua és poder fer front a sequeres com les que es van produir als anys 2007 i 2008. Aleshores, les reserves d'aigua es van quedar sota mínims i es va arribar a importar aigua en vaixells. A la regió mediterrània, aquests episodis són habituals, però davant l'escenari de canvi climàtic, les sequeres es podrien agreujar quant a freqüència i severitat. Per això, és important invertir recursos tant en l'estalvi d'aigua com en tecnologies que permetin reutilitzar i dessalar l'aigua per tal de garantir-ne l'abastiment i la qualitat. D'una banda, les desalinitzadores, que ja tenim a Catalunya, però estan treballant al 10-20%, per tant, hauríem de treballar més i tindríem aigua de mar, o sigui, aigua de mar tractada d'aigua potable, després més reutilització d'aigües residuals, tractaments millors, millorar els tractaments, i d'aquesta manera també milloraríem la qualitat del riu, perquè a l'introduir un tractament addicional la biodiversitat se preservaria millor i, per tant, tindríem aigua de qualitat de cara a l'ecosistema aquàtic.